Aquest dilluns, la urbanització de Cales Mandia de Cànoves i Samalús s'ha llevat amb un ambient més tranquil després del fatídic accident, on dissabte va morir un home sepultat per una esllavissada de terra. La víctima i dos operaris més estaven fent una rasa en una casa habitada d'uns 3 metres de profunditat per poder impermeabilitzar un mur. L'Ajuntament ha pogut saber avui que aquesta actuació s'estava fent sense llicència. Aquest matí, el consistori ha requerit als serveis tècnics municipals revisar l'expedient de la finca on no s'ha localitzat cap projecte tècnic relacionat amb aquesta obra. Aquest matí, doncs, el primer que hem fet doncs, és parlar, doncs, fer una, jo, doncs, una providència d'alcaldia, doncs, requerint als serveis tècnics que revisessin aquest expedient. Els serveis tècnics han revisat l'expedient d'aquesta finca i s'ha comprovat, doncs, que no hi havia ni cap sol·licitud de llicència d'obres, no hi havia tampoc cap projecte entrat ni res, per tant, era una obra que no tenia llicència.